Molt i molt bé, ha estat una festa, la veritat, i els 600 alumnes que hi han participat han estat molt contents de veure la Pilarín, aquesta gran il·lustradora catalana que ja porta fets 1.000 llibres, que això es diu ràpid. De fet, no sabem si té més llibres o barrets, perquè en té moltíssims. De fet, avui a la festa ha vingut amb un dels seus barrets xulíssims, però abans d'aquesta celebració, d'aquesta entrega de premis, els alumnes han pogut participar de diferents tallers. Ara us els expliquem. Aquest any el Premi Pilarín Vallès estava dedicat a la salut mental, als problemes greus que afecten el nostre estat d'ànim i que ens impedeixen estar al 100%. Les persones afectades necessiten ajuda i la musicoteràpia, que fa servir la música com a supervitamina, els va molt bé. Avui n'han fet els 600 alumnes que han estat guanyadors dels premis. També han fet un taller per treballar les emocions amb els 5 sentits. I després, les escoles premiades han gravat per Catalunya Ràdio els seus contes. Una experiència brutal i que els ha fet posar-se a la pell dels dobladors de cinema. Però darrerament estava diferent. Semblava més trista i preocupada. A l'escenari del Teatre Atlàntida de Vic s'ha fet l'entrega dels premis que organitza l'Obra Social de Sant Joan de Déu i l'Editorial Mediterrània. Aquest any hi han participat 7.500 alumnes i s'han entregat 19 premis. Alguns dels contes guanyadors anaven de... Doncs el nostre conte anava d'una nena que es deia Carla, que no venia molt al col·le i està preocupada perquè ella tenia anorèxia. És un nen que és addicte a les pantalles i troba una amistat amb un gosset. És un avi que té Alzheimer. He après que no sabia gaire coses d'aquesta malaltia i he après que perd la memòria i que no té solució. Quan hi ha un nen que té una malaltia mental, Des d'enriure'ns d'ell, l'hem d'ajudar. Hem après que necessitem la importància dels amics i mai estar sol. Hem de tenir comprensió per mirar d'ajudar la gent en el moment que té aquest problema que ens pot passar a tots. Moltes gràcies, Pilarín Vallès! Està guai. Està guai. Doncs estem supercontents des de l'organització de l'Obra Social de Sant Joan de Déu i del Premi Pilarín Vallès, sobretot perquè ha sigut una manera de retrobar-nos amb els infants, que ja feia 2 anys que no podíem fer-ho, i estem molt contents de l'acollida que ha tingut el premi, de com ha anat tot i d'aquest meravellós dia que ens ha donat l'Atlàntida, la Pilarín, els nens i aquest premi que ja fa 19 anys i que esperem seguir celebrant durant molts anys més. I de petons prohibits la pluja fa feliç al bosc. El bé i el mal es van vivint. Sempre que m'he callat els cops se m'han anat quedant per dins. Doncs bé, per fer arribat el dia de venir a buscar el Premi de la Pilarín, tots els nens i les nenes estan molt contents perquè és un dia molt especial per ells. Estem gaudint d'un magnífic dia aquí a l'Atlàntida de Vic i hem estat fent unes activitats, ens han preparat uns tallers, hem fet percussió, hi ha un taller sobre emocions per treballar una mica el tema d'aquest any d'enguany de la Pilarín Vallès i ara anem a gravar a la ràdio i esperant el gran moment de rebre el premi en mà de la Pilarín Vallès. Vestida, està guai, està guai. No ens cansarem mai d'estimar esquivar. Tenim moltes ganes de conèixer la Pilarín. Ens ha agradat molt el llibre i ens ho hem passat molt bé. I aquí és el dibuix que ens ha fet la Pilarín. Sense que ho vegi ningú, sense esperar res de ningú, aquella cosa que brilla per dins, que et va fent a tu, que em va fent a mi. Som les llàgrimes dels moments purs. Que vinguessin a Vic els nens, per mi era bonic. He estat molt contenta i estic molt emocionada de que cada any tinguem els nens reflexionant sobre alguna cosa. Aquest any la salut mental m'ha semblat que era molt imprescindible. I ha plorat igual que jo, i quan rius
aquí ningú neix preparat, ni per ser jove ni per fer-se gran, que anem venint i anem marxant. Si ho fem senzill ens hi farem menys mal. Que vagin escrivint i que vagin dibuixant, que seran els escriptors i els il·lustradors del futur, que també són necessaris. Una tornada guai, que aguanti l'envestida, no ens cansarem mai d'estimar esquivant